de tot, jo estic molt content de presentar el primer llibre, si més no de ficció, no? El primer llibre d'Ara Llibres i d'Amsterdam. Això és un públic. Sí. I m'hi sento molt ben rebut i en aquest sentit estic molt content de poder-ho presentar. I que sigui d'en Jordi, abans d'un cafè aquí, que ell també n'ha presentat de llibres, sabem tots dos que la presentació de llibres és un gènere, i que a vegades uns i altres presentar llibres que més o menys ens agradaven i hem dit que eren molt bons. I jo el anava a tranquil·litzar i ens dir no és el cas que no m'agrada, etc. Però en tot cas ho diré al final d'una manera tan taxativa que es demostrarà que no faig trampa, que si m'ha agradat, i m'ha agradat, ho dic amb convicció i fins i tot esperem al final, així és un xòlit per veure-ho. Quan vaig rebre el llibre, en Jordi em va enviar un correu electrònic que deia estic convençut que t'encantarà. Vaig pensar... Això ho vaig dir? Sí. Vaig pensar, o em coneix molt, o està molt segur del que ha fet. Després vaig anar-hi rumiant, i fa anys que ens coneixem, i som amics, i saludats per no tenir una amistat tan intensa com perquè assegurés d'aquesta manera tan taxativa que el llibre m'agradaria. És a dir, que estava molt segur del llibre. Dir coses... Feu a banda tot l'elogi, tota aquesta altra parafernàlia, no? Però dic coses més intel·ligents de les que va dir en Joan Maria sobre aquest llibre, crec realment que és impossible. És impossible per molts motius, perquè he clissat les coses essencials. O sigui, quan el Mykonos, per exemple, troba que tècnicament... Jo no tinc imaginació, i ara en alguna entrevista que em fan alguns periodistes ho dic, jo no tinc imaginació. És com allà d'en Salvador de Seny que deia no tinc imaginació i haig de sucar la ploma al cor.